Curiós que els calgués una història sobre l'origen de l'assassinat. La gent sempre vol volar, enlairar-se de cap com una àliga. Les àligues són feixistes. Necessito que algú em digui que no hi ha cap gat. Necessito demanar-li a algú: sents olor de gat? Els productes químics es van filtrar per les clivelles dels bitllets.